El currículum bimodal té dues vessants importants que són la presa de punts, els apunts que és la memòria auxiliar, i el glossari, que són aquelles paraules clau i conceptes clau que necessitem saber. Es fa en medi, en català, castellà i mates. Aporta moltes maneres d'agafar punts, moltes maneres de fer activitats diferents, aporta mètodes de treball cooperatiu amb diferents tipus d'estratègies per assolir l'objectiu, que és aquesta memòria auxiliar, ampliar-la i tenir els conceptes clau amb els que els nens volem treballar. Agafem la definició prèvia, després la definició de grup, la definició digital i la definició de diccionari. El profe ens ensenya una paraula, llavors cadascú diu la seva opinió i després ho fem en grup i decidim una paraula. Agafem la paraula clau i fem la nostra definició, després la comparem amb la del grup, després busquem algun lloc d'alguna web, la definició, la pròpia, la de la web. Després fem un dibuix per la il·lustració i després fem la definició final agafant totes aquestes idees. I primer parlem de les paraules claus i després ja anem formant els esquemes i tot. Primer fem la definició prèvia, que és el que nosaltres pensem que és la paraula clau. Després la definició imatge, que és buscar al Google, cercant informació per l'internet. Després definició de grup i al final és la definició final, que posem totes les definicions grupals en una. Sí, i ho fem tots junts. Dona molts recursos, dona moltes estratègies, dona moltes maneres de fer. Cada alumne amb el temps és capaç d'organitzar i planificar la seva llibreta amb aquells tipus d'esquemes que a ell li va bé o que ell es troba de manera còmoda. No? Esquemes conceptuals, mapa de claus. De vegades ens posa un esquema de pissarra i ho copiem. I de vegades tenim que inventar-nos nosaltres a l'esquema. La tecnologia és bàsic perquè la memòria auxiliar hem començat a treballar amb un portafolis, que és una manera de consolidar tots els continguts que estem treballant, i després el Chromebook o la tauleta és una eina com a recurs per trobar i cercar la informació. Pues que nosaltres de vegades, per fer els apunts, mirem vídeos amb els llibres de lectura i tot això i agafem el més important i ho elaborem a uns apunts. En funció del nivell és molt més concreta i està més pautada, més dirigida, i conforme es van fer més grans ja es donen directament pàgines de consulta i tal on poden extreure la informació que necessiten. Una cosa que has estudiat tu i doncs tu has de relacionar amb els teus apunts i has de buscar la solució, la resposta d'aquesta pregunta. El que fas al full d'apunts, encara que ho tinguis al full, tu tens que aprendre, perquè si no, no entendràs el que tens al full. Quan fem alguna prova, així, i no ens posa en el text la resposta, tenim que pensar-ho bé i llegir-ho dues vegades. A la prova només tenim un full, només ens deixen un full. Pot ser per davant o per darrere o per davant, el que tu necessitis. 70% la part normal, la que es fa, i després un 30% és l'esquema. L'aprenentatge cooperatiu ens funciona molt bé perquè ja com a estructura de classe ja funcionem amb equips cooperatius on tenen tota una sèrie de rols que han d'assumir, i amb el treball cooperatiu el que fem és amb diferents tècniques amb l'objectiu que volem assolir, des de l'expert amb un tema concret, que llavors serà l'expert en relació als altres companys, amb el full giratori, amb l'1, 2, 4... Hi ha uns càrrecs i hi ha el de secretari, material, el del temps, el del xiu-xiu i el portaveu. El docent acompanya en aquest procés, és a dir, l'alumne sempre és el que és el prioritari. Tots els avantatges, perquè tu pots dirigir, pots pautar
i pots donar els continguts en funció de la necessitat de cada alumne. Llavors, el nivell d'aprenentatge va per temps d'aprenentatge, és a dir, no cal accelerar l'aprenentatge, sinó que li pots donar a cada nen el seu ritme que necessita. Donar solucions diferents, no? O aportacions diferents o acompanyaments diferents en funció de l'alumnat i dels grups, si són homogenis, heterogenis o la tècnica aplicada. L'alumne és el protagonista, és el paper principal de tot l'aprenentatge. Llavors, són molt importants tots els coneixements previs i a partir dels coneixements previs doncs, es fa tot el procés de les activitats i les tasques d'aprenentatge. Són estratègies per la vida, per qualsevol situació que l'alumne es pugui trobar, que sigui capaç d'aplicar i que sigui capaç de trobar la solució o veure quin és el problema i de quina manera les estratègies que té per poder-ho trobar. És una mica el que ens passa al món de veritat. Tot allò que aprenem ha de tenir un significat, ha de ser un aprenentatge significatiu i perquè serveixi per la vida. Jo crec que estem treballant bastant amb la línia de donar amb el grup, però potser sí que ampliar els recursos, però no tant com a recurs a més, sinó oferir altres fonts, altres recursos, altres maneres de plantejar-ho, però ja d'alguna manera fem aquesta diversitat d'activitats i d'estratègies. Per organitzar-te millor i per tenir tot més resumit i que sigui més fàcil i tu agafes aquella informació. Llavors tu saps el que et vindrà millor per la prova o no. Per aprendre noves paraules, el seu significat. I usar aquestes noves paraules en el nostre vocabulari del dia a dia. El que més m'agrada és quan fem, per exemple, la construcció de grups en el rosari. A mi el que més m'agrada és això. Sé que queda al cap per els pròxims anys de l'escola. Sí.